estoy encantado de poder exponer en un lugar que amo, que es por lo que estoy aquí, no por otra cosa. Si tuviera que elegir un sitio donde me apetecía exponer y que la gente y que dar a conocer parte de mi trabajo, es Javia, porque es uno de mis lugares en el mundo. Hay otros, como Birmania o Itacaré, Brasil, pero este es uno de los lugares. Y bueno, y yo creo que junto a la chica del Mongo, la reina del Mongo, que os presento a la reina del Mongo, pues esa es mi montaña y esa es la sensualidad que me gusta de Javia y que me gusta ver en todas vuestras caras, porque os veo todos muy morenos, muy sensuales y muy guapos. Y muchas gracias por venir y muchas gracias a ti por estar aquí. Cuando comienzas un viaje, lo más importante es llegar a tu destino con toda seguridad.
quan Ferran li he dit que m'havien agradat moltíssim les seues paraules, diu, i l'obra? Jo dic, deixa-m'ho per a després, si no, no tindrà ja res que dir. Després del que has escrit tu, poca cosa puc dir jo, però la veritat és que l'obra demostra la qualitat tècnica que té, l'afany de provar i d'atrevir-se amb la llum, amb el color, amb la pinzellar, i les composicions per a mi són impactants. Per a mi el color que manifesta en tota la seva obra i també el contingut, perquè quan pujava jo dic, mira, estos pareixen els de la romàntica, diu, és que són els de la romàntica. Què més podria jo ja dir, no? Representa tot allò que tenim tots a la nostra ment, però jo trobo que ho representa tota Xàbia en el sentiment d'aquell que no està vivint-ho cada dia i encara se ho aprecia més. I això ho mostra en tota la seva obra, és a dir, mostra l'estima que té pel seu poble, per la seva gent, i plasma tot allò, tots els sentiments, els records, les vivències, les plasma de manera virtuosa en uns quadres que parlen per ells mateixa. I jo res més puc dir, donar-li les gràcies sobretot a Teresa perquè ha tingut moltíssima paciència, tenia una gran il·lusió d'exposar aquí a la Casa del Cable, però és una sala que tenim molt sol·licitat, la cosa s'ha allargat en el temps, però ella ha perseverat, ha sabut esperar i agrair-li aquesta espera perquè al final els que podem gaudir d'esta obra som tot el poble de Xàbia. Moltes gràcies. Bona nit a tots i senyor alcalde, amics, família. En primer lloc vull donar les gràcies a la consellera de Cultura per fer que esta nit estigui jo així. A César, a Ximó, a Pipa, a Ferran, que m'ha regalat un escrit molt bonic que a mi m'ha emocionat molt. Estic molt contenta també per estar tan propet, d'exposar al meu poble de Xàbia i tan propet de la nostra mare, que tantes voltes ha pensat en ella. Pues res. Moltes gràcies a tots per estar així i per arropar-me en este rato tan important per a mi. Moltes gràcies. Per a l'Ajuntament de Xàbia és un plaer, un honor, una satisfacció poder albergar en esta casa, la Casa del Cable, l'obra pictòrica d'una artista xaviera. He estat en la porta saludant i recibint a tot el món que entrava i quan pujava, perquè al final un no deixa de ser xaviero, i quan veu a tant de xaviero junt, li entra una gran satisfacció perquè redell és que mos costa a xavieros d'eixir al carrer, de participar i de recolzar aquells xavieros il·lustres, en aquest cas com Teresa, que ha estat treballant durant molts anys i a més d'aconseguir una obra que jo ignorava, i et demano disculpes, d'una qualitat en la que, encara que jo no sé d'art, però sí que tinc que dir que els quadres són ben bonics. Moltes gràcies. A mi m'agraden moltíssim. Però, més que... Jo trobo que el que has recollit al llarg del temps, del teu esforç i del teu treball, el més important està aquí mirant i expectant un poquet en el que jo he dit, en el poquet que tu has dit, perquè molta gent es pensa que parlar és fàcil i que quan un agarra la paraula és capaç d'estar mitja hora xerrant i dient coses sense que l'auditori perga l'atenció, però això és complicat. I jo trobo que la teua forma de treballar i de parlar està en l'obra que espero que puguem contemplar tots tranquil·lament després. Jo he estat mirant alguns dels quadres, especialment aquells que reflexen imatges del nostre poble, perquè sempre mos crida un poc l'atenció. Però bueno, vinc a dir, i ja acabe i no vos canse més, i deixa que puguem admirar l'obra i parlar en l'artista, vinc a dir-te que, a més d'una gran obra, trobo que t'has adonat compte que has cultivat un gran nombre d'amics.
I això trobo que és un dels tresors més importants que les persones podem plegar a replegar. Bé, doncs moltes gràcies i enhorabona a totes vosaltres.